Aquest diumenge es desvetllarà la incògnita de qui seran els polítics que governaran durant els propers 4 anys els pobles, viles i ciutats. Els comicis electorals municipals i els comicis europeus tenen una cita a Ràdio Manresa i Canal Taronja de Televisió. Per això hem preparat un programa especial que començarà a 8:45 del vespre. Des del plató es comptarà amb Pilar Gonyi, que dirigirà el programa, mentre Sergi Lladó anirà explicant els primers resultats que es vagin coneixent. Membres de cada partit que es presenten als comicis manresans hi seran presents per anar comentant tot allò que succeeixi, mentre Eduard Font, Laia Cererols, Tània Rodríguez i Eli Pagan seran a les seus dels partits polítics per veure les primeres reaccions i impressions del que està succeint. Un programa en directe que té preparat tot el seu dispositiu per portar-vos a través de la ràdio, Ràdio Manresa, Cadena SER, i de la televisió amb Canal Taronja, tot allò que serà notícia en directe aquest diumenge.